Una quinzena d'alumnes de l'aula oberta de la Valira han iniciat un projecte que finalitzarà amb una campanya de donació de sang. La iniciativa es promou des de l'Oficina Jove de l'Alt Urgell, on avui els i les joves han pogut escoltar consells i l'experiència de professionals del Banc de Sang i de Creu Roja, que promouen 5 campanyes anuals a la Seu d'Urgell. Estuvem a cada 2 mesos, 2 mesos i mig, i se van ficar en contacte amb nosaltres des del Consell Comarcal, des del Centre de Joventut, perquè tenien ganes de col·laborar amb nosaltres un grup de joves, i avui precisament hem pujat a fer una petita xerrada per informar a la joventut què fem al Banc de Sang i com podem fer un bon pla de comunicació. L'alumnat ja ha escollit el nom de la campanya i ara es treballa per definir una imatge, crear-ne els cartells i decidir la campanya de comunicació per aconseguir superar el nombre de persones que normalment dona sang. Una 60ena cada vegada que es fa la donació de sang, que penso que per una població com la Seu està bé. Ells poden arribar a moltíssima gent, ja parlaven abans dels percentatges de la gent que hi ha que ve d'una sang i la que no ve. No? Jo crec que hi tenen la possibilitat d'arribar a molta més gent. Cada setmana els diferents grups de treball que participen en la campanya de donació de sang es reuneixen amb les tècniques de joventut per organitzar la jornada. Què podem fer, com podem arribar a més gent, allò que dèiem de quins detalls o quines coses marquen la diferència en una campanya i, per tant, ens interessa doncs, poder tirar endavant. Ells són els qui ens treballen, els joves són els qui ens decideixen què volen i què no volen fer i nosaltres l'únic que fem és, al final, proposar-los les opcions que tenen sobre la taula. La campanya de donació de sang tindrà lloc el dia 11 d'abril. I ara, com si fos servidor el Mago Pop, faré 1, 2, 3, passa del vídeo al directe, passa. Ale, hop! Ingrid Colillas, l'acabem de veure. Què tal, com estàs? Hola, bona nit. Bona nit, gràcies per rebre'ns, gràcies per entrar a casa teva. Ja saps que en aquests moments es pot rebre en pijama, ho dic a tots els convidats, com a mínim per la part de dalt. D'entrada, gràcies per estar aquí en directe a Pirineus Televisió, al Pirineu. Com comença aquesta campanya? M'ho has d'explicar, això. I com heu aconseguit que els adolescents, ojo, adolescents, que fa uns dies vaig estar a l'Institut La Valira amb ells fent una xerrada de ràdio, tinguin aquesta voluntat de donar sang? Doncs mira, el projecte és un projecte que ja, de fet, portem alguns anys fent des de l'oficina, que no només fem nosaltres, sinó que és un projecte d'oficina, de totes les tècniques, sí. I que el que fem és, durant tot el curs escolar, anar-los proposant doncs, activitats, participar en projectes nostres propis, i en aquest cas doncs, el que vam fer va ser proposar-los un projecte que fos 100% seu. Se'ns va acudir la idea de dir, ostres, anem a sensibilitzar, anem a fer alguna cosa que més enllà de fer una activitat, doncs, tingui un rerefons social, que per tant una campanya de donació de sang respon a aquesta necessitat, i els hi vam proposar la idea, vam parlar doncs, amb la gent responsable del Banc de Sang i Teixits de Catalunya, també amb Creu Roja, que són qui ja organitzen les campanyes, i a partir d'aquí, bàsicament, és això el que vam fer, va ser proposar-ho als joves i proposar-los que fossin ells els qui ens fessin tota la feina i a la vegada, per tant, poguessin sentir-se aquest projecte 100% més seu. Si ells ens haguessin dit que no els hi venia de gust fer-ho, doncs haguéssim hagut de buscar una altra idea. Escolta, però m'has dit que fessin ells tota la feina, tota, no van treure ells la sang, perquè si no ja, bueno, estàtua al mig de la Seu. No, vale, aquesta vale, part vale. La deixem pels especialistes. Tota la feina. Vale. Sí, que jo tinc un amic que va anar a donar sang i es veu que el practicante no trobava la vena i va començar allà a escarbar i a mirar i la persona allà semblava aterrizar com puedes. Aquella mítica escena que estava pràcticament a l'avió. La resposta ha estat espectacular, bona, normal, correcta. Esperàveu més? Doncs la veritat és que la resposta ha estat prou bona. Sí que és cert que ens quedem amb ganes de dir, ostres, ens hagués agradat més gent encara, no? Mm. Sempre que vols que fas projectes així, sí. Si més no, a nosaltres ens agrada arribar al màxim possible. I quan parlem d'una cosa com d'una sang, que a més és tan necessària, doncs sempre et queda millor de dir, i si haguéssim fet una horeta més, i si haguéssim fet doncs, una mica més. Però la gent ens ha respost molt i molt bé. De fet,
Ahir mateix, doncs, durant la campanya, els tècnics del Banc de Sang ens comentaven que a les dues campanyes anteriors fetes a la Seu es van rebre 45 i 48 donacions. Sí. Aquesta campanya vam tenir 65 donacions i després hi van haver més o menys unes 10, una mica més de 10 persones que van venir a donar però que per motius diversos doncs, no van poder. I a la vegada també és una cosa que ens agrada ressaltar, no? Hi va haver diverses persones que no van poder donar perquè se'ns va tirar el temps a sobre, perquè realment va haver molt bona resposta i no es va poder atendre tothom. I per tant, la valoració, si més no genèrica, és que és bona. Aleshores, si tenim en compte l'última donació a l'actual, hem millorat, no sé si un 30-40%, no sé si feu aquestes comparacions, si feu aquestes xifres, però l'augment és prou notori. Sí, sí que és cert que per nosaltres està clar que teníem l'objectiu de que hi hagués molta gent que vingués a donar sang, és un objectiu compartit entre tots els agents. Sí. També és cert que no només treballàvem amb aquest objectiu, llavors està clar que fem la comparativa, no?, amb les campanyes anteriors per dir si ha sigut un èxit o no, i per tant si realment hem assolit aquest objectiu, diem que sí, vull dir, confirmem que sí fent aquesta comparativa. També és cert que, sobretot, l'equip de tècniques de l'oficina que ha promogut aquest projecte buscava més enllà de tenir un 30, un 40, un 50% més de donacions que les anteriors campanyes, també, que aquesta campanya fos una mica especial i que realment tingués aquest rerefons pels 14-15 joves que han estat participant, que han estat doncs, setmana rere setmana durant el llarg de més o menys uns 2 mesos preparant l'eslògan, preparant el logotip, preparant els cartells, pensant en què podien fer per fer-lo especial, pensant en la logística també d'aquell dia i, per tant, això ja no és tant xifres, sinó que és una valoració més qualitativa. Tenim un retrat robot del jovent. Estem parlant d'adolescents, no?, en principi, o no? Sí, estem parlant, de fet aquest grup és un grup de joves de tercer i quart d'ESO. Vale, vale. Per tant, l'edat estem parlant de... Per tant, aquí ens estem anant als 14-15, 16 més o menys. Amb tot el que això comporta, amb tot el que això comporta, que els que tenim fills adolescents sabem de què estàs parlant. Bueno, hi ha de tot allà, corre per tot allà. I a més, primavera, bueno, final d'hivern, primavera, tenim, deia, un retrat robot de l'adolescent, el tipus adolescent que no només ha donat sang, sinó que ha dit, cony, que jo faig el cartell, que jo proposo això. La veritat és que els joves tenim, doncs, tants nois com noies i en tenim tants de 15 com de 16, perquè és un grup que ens ve barrejat i així. Sí que és cert que a nosaltres ens agrada destacar també. És un grup de joves que en principi no segueixen el currículum com a tal, no? I per tant, per això fem també aquest projecte amb l'oficina, i que moltes vegades podríem pensar, doncs, o tendiríem a titllar-ho de, ostres, és que no s'impliquen, és que és una cosa que no els interessa. De fet, ells donar sang és una cosa que els queda encara més o menys lluny, sobretot en la visió d'un adolescent, no? Clar, 2 anys és una vida. Sí. I tenint en compte que fins als 18 doncs, no es pot donar, sí que és cert que era una mica un repte d'apropar-los a una cosa que per ells a la vegada queda tan llunyana. Però, per sorpresa i una mica ja havent treballat amb ells i sabent que realment s'impliquen, responen i funcionen molt bé, quan els donem responsabilitats, quan els permetem fer projectes que se'ls fan una mica a mida amb tot el que això comporta, riscos i beneficis, ens n'adonem que, ostres, que l'adolescència també és potent i que a l'hora de moure, no?, doncs sí que és cert que la primavera a vegades fa mal a l'hora de fer classe, però també ens pot fer molt bé a l'hora d'haver de sortir d'ES. I qui ens diu quines són les bones? Clar, tens raó. Ells són conscients que ens acabaran pagant la pensió els que... No. Bueno, és que sembla... O dir, bueno, esto ja em queda lluny, però que ens ho pagaran si és que n'hi ha pensions. Jo crec que no. També et diré que jo no goso gaire comentar-los i que ha de ser així, perquè prou complicat ho tenen com perquè amb prou fin és quan encara no poden començar a treballar, els hi hagi de dir que es passaran mínim 40 anys de la seva vida
pagant-nos les pensions a la resta. Clar, clar, clar. No? I a més, si comencem a explicar-los que a més és un fet evident i fefaent, que és que el 30% dels oficis, professions que hi ha ara, no existiran d'aquí 5 anys. 5 anys. Clar, i que estan vivint un moment de canvis constants, especialment per un catxarro que es diu telèfon mòbil. No sé, el futur és, deia Miguel Ríos, este es el tiempo del cambio, el futuro se puede tocar, però ho deia l'any 80. Clar, han passat 43 anys, han passat 43 anys i cada vegada el futur és més immediat. Una boníssima iniciativa, Ingrid, et felicito de debò. S'han interessat després per on va aquella sang o les destinacions finals d'aquesta donació, on van a parar? Doncs la veritat és que sí que és cert que vam tenir molt bona resposta perquè era un món completament desconegut per ells, sí. I a través, doncs, de fet, de les notícies que, o del petit reportatge que hem pogut veure sí. fa uns moments, des de Banc de Sang van venir, se'ls va explicar tot el procés, i sí que és cert que una mica no se'ls va obrir els ulls en el sentit aquell de dir, ostres, és que jo també ho puc necessitar, no? I tots tenien algun conegut que, sí, doncs, per sigui malaltia, sigui per accident, sigui per operació, havien necessitat de transfusions de sang. I, per tant, doncs, aquí se'ls va començar a despertar una mica aquesta voluntat. Si més no, ja no de dir, com que no en tinc 18, no va amb mi, ja, clar, sinó de clar, clar, parar clar, les clar, orelles, clar. Obrir els ulls i escoltar una estona. Sí, sí, és una bona acció, és una bona mesura, i jo crec que especialment, com que a mi m'encanta la comunicació, encara que de vegades facis o diguis una mentida piadosa, de dir, mira, saps què? La teva sang ha servit per salvar la vida d'una persona que ha tingut un accident a, jo què sé, a Pons. Jo crec que això, jo si fos adolescent, si fos, perdó, que ho vaig ser, però ara ja no, diria, hòstia, tindria l'orgull de dir, joder, mira, i ho explicaria als demés, que sàpigues, que sepas que la sangre que he dado esta tarde ha curado la vida una... No sé, amb aquestes tàctiques de vegades que tenen un pèl de... Però que al final poden ser veritat, no ens enganyem, Ingrid, que al final bueno, és que estàs dient una cosa que és veritat. Bueno, aquest orgull de la presència, no només a xarxes socials que dir, que sàpigues que he fet això, doncs potser sí que dona resultat. Per tant, i per acabar, d'entrada, moltíssimes gràcies per atendre'ns, enhorabona, i que suposo que vindran, fareu més donacions. Doncs sí, la veritat és que sí, més campanyes. Més és campanyes. Un projecte que hem començat i que un cop havent passat no, la primera prova de foc, sí. Tenim intenció de poder seguir, perquè sobretot perquè és això, perquè els joves han tingut molt bona resposta, perquè per nosaltres és un projecte exitós en els dos àmbits o en els dos objectius que teníem, i per tant, sempre que repeteixo, els joves vulguin fer-se el seu, la nostra idea és, la veritat és que sí, és poder-ho anar plantejant doncs, amb els propers cursos i dins d'aquest projecte que es desenvolupa doncs, amb tot l'equip d'Oficina Jove. I els que vam ser joves... Sergi, va, que tu... No, els que vam ser joves, si podem donar, doncs, com que estem a tiro de piedra, també ens agradaria fer, bueno, no sé, no un exemple, sinó un fet que potser algun dia ens farà falta. És que és donar i rebre. Al final la vida és això. I aquest programa tan bonic o tan estrany que es diu La Vida, al final es tracta d'això. Tu dones, qui sap si d'aquí quan surtis necessitaràs aquesta sang. Ingrid Colillas, moltíssimes gràcies per atendre'ns. I bona nit. A vosaltres, moltes gràcies. Bona nit.